què feia olor el Pigrat? Avui el Pigrat fa olor a calentor d'estiu, fa olor a mans suaves, fa a grup de gent, però també fa olor a música, també fa olor a instrument, també fa olor a vi. I aquest vi neix d'aquestes vinyes que avui estan patint, com nosaltres, aquesta imperiositat de l'estiu. Us dic això perquè en aquest record hi ha dues persones a les quals jo els vull dedicar un segon. La primera és la Isabel. La Isabel Neyer, són dues persones, són com qualsevol altre. No, no són dues persones més, són dues persones que han fet arrel el Pigrat i que, per tant, més enllà de qualsevol, que tots som imprescindibles, ningú és prescindible, però sí que realment fa falta que hi siguem tots, quan ens han deixat una petjada. Jo recordo que la Isabel un dia m'explicava el que costava dominar el cos, perquè el cos fos l'expressió de tot un sentiment dalt de l'escenari. Me va vindre a la memòria, i avui m'ha vingut a la memòria, l'esforç que ha de fer qualsevol viticultor per aquests costers, per adaptar-se als costers, per a poder fer tots els treballs de camp, i sobretot perquè aquesta gent gran, quan passegin per aquestes vinyes de coster, és aquest esforç assimilat. No és un gran repte, és la seva feina. És aquest esforç que el fas amb temps, que no l'aprens en poc temps, fas amb temps. Per tant, l'Isabel em porta el record d'aquesta tenacitat. I l'altre és, jo ho he de dir així, l'amic Ricard. L'amic Ricard ens va deixar ara fa 4 dies i ens va deixar tal com havia sigut la seva vida, senzilla, simplement. Un dia ens vam enterar que s'havia mort. I ja està, el Ricard era així. El Ricard era un personatge sense grans escarafalls, era un personatge que sempre hi era i si el buscaves el trobaves i sempre estava disposat amb un somriure, a donar-te un cop de mà. Però no volia ser mai la pedra angular de res. A la majoria ens ho va posar fàcil. Fàcil perquè només calia trucar amb ell per saber el que passava, perquè segur que ja estava implicat. Ja fos en temes agrícoles, ja fos en temes musicals, ja fos en temes cinèfils, ja fos en temes de grups d'amics, va participar en un fugiment d'activitats culturals i activitats polítiques i, com no, en tota la vinculació que ha tingut l'ADO Cooperat en els darrers 25 anys. No s'entendria l'ADO sense la figura i la presència del Ricard i amb el seu pensament i amb el seu tarannà i amb la seva forma de fer. Persona altament discreta, persona culta, que un dia va llançar l'àncora al Priorat i s'hi va ancorar de veritat. I com succeeix amb aquests barcos ancorats que donen la volta i fan 360 graus, ell va fer 360 graus a la comarca i va tocar tots els aspectes, tots. I per tant, per no deixar-me en cap, només voldria fer referència a un, que és l'àmbit de la Cartoixa. La Cartoixa per al Ricard era un pal de paller, era una relació continuada que li venia des de l'Ajuntament de la Morera i per la seva relació amb Escaladei, en el qual, doncs, hi va fer negoci, hi va fer empresa, s'hi va assentar i hi va dedicar temps, esforços i molt amor. I amb la Cartoixa, per què no diu, la Cartoixa va ser per a ell un referent en el qual estava constantment volent-hi aportar el seu granet de sorra perquè la Cartoixa esdevingués allò que ell s'havia imaginat en una terra molt imaginària com és el Pigrat, una terra de somnis, una terra d'imaginar-nos allò que podem fer sense la capacitat ni econòmica ni la capacitat d'una gran quantitat de gent per poder fer moltes coses. El Pirat és de terra petita. El Pirat encara som una història d'il·lusions, una història de sentiments, una història d'aspirar a ser. És una mica el que li passa al Festival Terrer. És la il·lusió de fer un festival que esdevingui un gran eix cultural per a la comarca, evidentment vinculat als pobles, vinculat a la cultura, però vinculat a la Cartoixa. I, per tant, el Ricard sempre depositava amb la gent de la Cartoixa, amb la gent que estan fent la gestió del dia a dia. No voldria anomenar ningú perquè segur que em deixo amb algú. Per tant, tots els que estigueu a la Cartoixa coneixeu perfectament el Ricard i sabeu quina era la seva il·lusió, el seu desig. Al cap i a la fi, un dia el Ricard em va dir que el Pirat som un mes. I li vaig dir, bueno, evidentment que el Pirat podem ser qualsevol dia, un mes, diu, no, però aquest és un element clau perquè hem organitzat el 8è centenari de la Fundació de la Cartoixa
si no recordo malament, em sembla que va ser al voltant de, del 1900, del 1994, i per tant, en aquell acte es va celebrar el 8è centenari i 7 mesos encabat va arribar la Mare de Déu que està posada aquí dalt. El Ricard Amadia som un mes. Diu, però aquesta no marxarà mai, aquesta no serà com naltros, alos. Aquest es quedarà presidint una altra vegada tot aquest priorat que nosaltres només hem començat a posar les primeres pedres, per tant, que sàpiguis que aquest un mes ha de ser una mica el nostre horitzó que ha de guiar les generacions futures, perquè el futur del priorat, no en tingueu de dubte, és a partir d'aquest pal de paller que fa la Cartoixa d'Escaladell, les vinyes. Perquè els vins i les ampolles només són l'expressió exterior de les vinyes. El gran futur del priorat és que siguem capaços de fer pagesos arrelats al territori, pagesos orgullosos de ser pagesos, i que fruit del seu treball, igual com els músics, fruit del seu treball, un dia puguin sortir a escena. Els vins del priorat surten a escena fruit de tota la feina que es fa a la terra del priorat.